L'horada del Bitxo Blau. Una emissió de rock i altres bestieses. Presentada pel Bitxo Blau. Sobre Radio Arrels cada dimecres a les 2 de la tarda i cada dissabte a les 6. El rock i les bestieses. Avui una emissió extremista perquè el que hi ha gent que no estimen d'aquesta emissió, és a dir, massa rock i massa bestieses, avui serà posat al màximum, més rock que mai i més bestieses que mai. Més rock perquè passarem bocins que no passen mai a la ràdio, és a dir, bocins una mica llarguets, així, que duren unes 10-15 minuts. I més bestieses perquè avui serem més grossers que mai. Llavors, els mainatges podeu posar els parrenys al llit, és pas per llurs orelles. Per lo que és de la música, començarem amb un bocí, o més aviat 4 bocins que estan colats ensemble perquè fan una història a ells 4. I és una cara en terra d'un àlbum d'en Richard Gottener en el qual ens ensenya musicalment les 4 saisons, les 4 parts de l'any, amb la primavera, l'estiu, la tardor i l'hivern. Doncs, de seguit, d'en Richard Gottener, Les 4 saisons, una cosa que mai s'heu sentit a la ràdio integralment. Vet aquí en Richard Gottener. Je n'entrevis pas de dentelle, ni jambes, ni cheveux. Je sus pourtant qu'elle était la plus belle dès que je vis ses yeux. El Richard Gottener i les seues 4 saisons. El Richard Gottener és ajudat per 2 músics joves parisencs que són molt coneguts i que es diuen els germans Engel. N'hi ha un que toca les guitarres aquí dins d'aquest disc i n'hi ha un altre que se cuida dels efectes especials i dels sintetitzadors. Sabeu el que fa el Richard Gottener dins la vida a part de cantar? Perquè té una altra activitat professional que diguem que el fa viure i confortablement. No ho sabeu, potser. El Richard Gottener és un publicitari i és ell que fabrica algunes d'aquestes publicitats que vos peleu cada dia i més d'un cop encara per dia. Algunes d'aquestes publicitats, per exemple, Dame de l'eau, us diu com això? I buvez, eliminez, vélo, o també infinitif, o un altre, cuscús. En fi, passem, Encara Radio Arrels no fa publicitat i sembla que Radio Arrels no farà mai publicitat. Passem a altra cosa, un altre tall de rock ben llarg, una bella tranxa de música amb el grup Yes i el seu àlbum Tales from Topographic Oceans, els contes de l'oceà topogràfica, i aquest tros ben líric i ben simfònic, Ritual, Nous sommes du soleil, i un grup anglès que posa un títol francès a la seva cançó. Yes. Carrall de merda, mal carrall que t'ha fot, un bon carrall, vés-te'n al carrall, carrallot, carrallosso, carrall bullit, carrall marrí, carrall de carrall, sant carrall, collons, recollons, vols collons de ta mare, cacuet, cremat, cremat l'home, cremat sigui, dimoni de dimoni, fava de Déu, fava de non, fat de non, fotre, refotre, refotut, foc suècis
ira de Déu, ira de Déu, rellam, llamp d'esclafi, llamp d'encengués, llamp de ferrís, llamp de partís, mare, macachi, macarell, martellot, maleït siguis, me cago en 9, me cago en 12, me cago en l'as, me cago en la carra de Judes, pels ous de la bruixa, puta de misèria, sang de Déu, ressang, sang cremat, sang suecis, sabat de Déu, ressabat de nun, ressabat d'un sort, cap de Déu, cap de nun, cap de puto a Déu. Eixurit d'en Pampis, vés a cobrar a Can Botifarra de la Roca. Carra de cuny, carra de gust, carra de ca, galtes de xai, carra de sípia, carra de Judes, cap de porc, cap de marrà, cap de murro, cap de burro, cap de trons, caiguessin picassis, cagarri, caga last, caga calces, caga dinyetxis, caga tatxes, caga ranyes, caga restes, caga ranci, carn de llufa, carnavalàs, ets un troncall, un amorri, un barreno, un Judes, tan bèstia com gros, un capsigrany, enfalat, esclafa canyes, espanta dimonis, és com el cul d'en Jaumet, no pot ser agut ni dret. És més puta que una gallina, el dimoni se l'arrossega. When your heart's on fire, smoke it in your eyes. Un amorri, un barreno, un Judes, tan bèstia com gros, un capsigrany, enfabat, esclafacanyes, espantadimonis, et com el cul d'en Jaumet, no pot ser segut ni dret. És més puta que una gallina, el dimoni se l'enrossegui. Fot-me el nas al cul i quitxa, gamat, gamarrús, galtes de cuny, galtes de ferró, mala fava t'ofegués, malvejor, marranàs, poguessis rebentar, poguessis parrir per la pruna. Quan hi vas sembla que te'n tornis. Rebaixi, rebaixol, si tens oques per ferrar te posaré els claus a mollega. Tinguessis els collons penjats al front. Tens més carn al cap que un burro a les anques. Ves al Reart a Palacanyes. Ves a Can Botifarra de la Roca. Ves al Carrall Dimoni. Tallaré a bocins, te picolaré tot viu, em faré peces menudes de tu. Te vull veure penjat, faré un planter de ta cara, te faré pixar el nas. Te fotré un revés, una plantofada, fotrals, un carpant, un carxot, un galtàs, una clatellada, un mastegot, un giramusques, una bufetada, una emplastra, una garrotada, una lletissada, una botida, una fava, una vergassada, una flingassada. Fot-li blava, te blavejaré, t'esclafaré com una mardegada, t'espedaçaré, t'escutnaré viu, t'escutnaré roent, te matxucaré, te picaré, t'eixamplaré la cara, te faré sannar morros, te pintaré 4 barres a les galtes, sabràs com me dic, sabràs el pa de casa, te sortirà foc pels queixals, vales pas la corda que te penjarà, que te pengi qui vulgui, que te cremin i que ventin la cendra, bombent i barca nova, llamp te mossegués les anques. Les rototes de Cerdanya s'encolobren dins del sol i els camins ens donen vols d'una simetria estranya. Estisora l'argilada d'una blancor de retalls i es perden per prats avall que se'ls hi mengen la cara. Sembla que no van enlloc, sinó d'un poble en un altre. Fan remingols que s'empelten a les dreceres del bosc. Té la sang a flor de galta, un margent l'obac eixut i un broller florit tot just riu amb totes seus dents blanques.
els secalls de la Solana, topen de front amb serrats, enrotllant-se com un jaç, al niu d'una coma blana, d'una blingada d'esquena, fugen com enlluertades, més d'un cim de roca blava, tornen a mirar darrere. Les rototes de Cerdanya, de fil roig i de fils blancs, fan un fil baix d'arribants al clotat de les muntanyes i no les traspassen mai, i no les traspassen mai, i no les traspassen mai. Els ulls sense blanc, els carrers tancats, el vell esperit del mal, perquè corri la sang. There's something. Look, you know. Era l'horada del bitxo blau. El bitxo blau i Groller. Dins d'aquesta emissió delicata s'heu pogut sentir en Richard Gottener, Les 4 saisons, Yes, Ritual, Nous sommes du soleil, Brian Ferry, Smoke Gets in Your Eyes, Ultravox, Mr. X, Pere Figueres, Rutes, Jaume Sisa, Hem obert la porta i Sid Barrett, If It's in You. Vet aquí, res més per avui. Adeu!